Gràcies, Aitana. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per estar ací. La veritat es que sí que es un día feliz. Creo que no es la única Aitana la que está feliz. Esto me quita mucho berrinche, conseller. Me quita mucha pena esto, perquè és un dia en el que se dona un pas molt important cap a instal·lar la decència en la vida pública. I estava previst fa temps que avui seria el dia, però no ve mal que hagi passat en esta setmana. Efectivament, estem davant del nou portal de transparència que recull la llei, com se deia abans, la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern, però també és un compromís de l'acord del Botànic, del segon eix, que vostès saben que jo repetisc molt, que ens compromet a la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció com un dels valors fonamentals d'este govern i de qualsevol govern democràtic, o almenys hauria de ser una senya d'identitat a soci de qualsevol govern democràtic. La transparència, per un costat, la participació i la implicació de les persones en els assumptes públics, jo crec que han de ser consubstancials a la democràcia. Sense estos elements, la democràcia coixeja. Sense aquestes armes, la democràcia es debilita, les institucions s'empobreixen i la corrupció emergeix com un símptoma d'una democràcia malalta. Efectivament, la corrupció no deixa de ser un símptoma, però qui està malalt quan s'instal·la la corrupció, qui està malalta és la democràcia. I així estem atacant les causes de la malaltia en portals com este. Ahir mateixa vam viure un altre episodi d'una època que ens avergonyís a centenars i milers de valencianes i valencians, casos de corrupció que vinculats al partit del govern antic que havia confós majoria absoluta amb poder absolut i impunitat. Per això, este govern, que és del Pacte del Botànic, conscient de la importància d'enfocar l'acció de govern sota la perspectiva de govern obert, basat en 3 aspectes fonamentals: participació, col·laboració i transparència. Este portal és un instrument més, però és un instrument fonamental per a la millora de la transparència en la gestió de la Generalitat Valenciana. Sabem que la transparència és més que complir amb un mandat burocràtic. Va més enllà de les declaracions simbòliques. La transparència és el primer pas cap a la rendició de comptes amb la ciutadania, informant, responent i donant justificació de l'activitat, decisions i plans d'acció del govern valencià. Jo sempre he defensat, també en els anys de l'oposició, que el control és aliat dels governs. Jo crec que el fet que ens controlen els diputats i diputades de l'oposició, que ens controlen els ciutadans, és una aliança que enforteix el govern. S'han acabat els temps on els diputats i diputades tenien que recórrer als tribunals de justícia per a poder accedir als documents, però també s'han acabat els temps on els ciutadans i ciutadanes no tinguen un accés ràpid, fàcil i complet a la informació del seu govern, de les decisions que pren i de què se gasten els diners públics que, com he recordat tantes voltes, no són del govern, són de tots els valencians i valencianes. Per a nosaltres és imprescindible recuperar la confiança de la gent en els seus representants públics. I sí són temps difícils per a recuperar confiances, quan els titulars de premsa trenquen cada dia aquesta confiança. Recuperar la confiança en les institucions, en la política com una activitat noble, com una eina que millora la vida de la gent, que garanteix vides dignes i que senta les bases per a la felicitat humana. Reconfigurar la relació entre els poders públics i la ciutadania també és un dels objectius d'esta eina, d'esta ferramenta. I anem a fer-ho caminant cap a escenaris on els ciutadans i ciutadanes participen de forma activa i codecideixen en els assumptes públics. Com dic, esta web és el primer pas. El portal de transparència de la Generalitat Valenciana, GVA Oberta, no és un contenidor només d'informació passiu. És una eina interactiva de transparència amb un flux d'informació oportuna i fiable, d'anar i tornar, de caràcter socioeconòmic, social i polític, accessible per a totes i tots i que permeta avaluar els departaments responsables i formar opinions racionals i ben sustentades. Transparència no és només informació. La GVA Oberta és un instrument que ens permet rendir comptes a la societat, que és a qui ens devem, un instrument que millora la gestió i la participació de la ciutadania i també una eina que pretén facilitar el treball dels mitjans de comunicació a l'hora de fer el treball de recerca.
És molt el treball que s'ha desenvolupat per part de la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social i Cooperació, conjuntament amb altres departaments i les unitats de transparència, per avui poder presentar este portal. Per això també vull que servisquen aquestes paraules de reconeixement i agraïment al conseller, per suposat, però també a tot el seu equip que han fet possible este treball en este temps rècord. Un treball que ha servit per a crear una estructura virtual que millora l'eficiència i l'eficàcia també de l'administració, ja que s'ha ordenat la informació de què disposem i s'han establert mecanismes de recopilació i de resposta, creant sistemes d'interconnexió de la informació no solament entre la ciutadania i les administracions, sinó també entre els mateixos departaments d'una conselleria o entre l'administració en general. I aquesta transversalitat que des que va començar a funcionar este govern ha sigut també un dels objectius prioritaris. Front a un model on una conselleria no se parlava en l'altra, nosaltres volem un model cooperatiu, transversal, on les qüestions s'aborden des dels diferents departaments. I per això també els treballs d'ordenar i sistematitzar la informació cobren una importància vital, ja que la idea de posar molta informació a la disposició de la ciutadania crea una falsa aparença de transparència o una transparència fins i tot opaca. Per això anem més enllà en el concepte de transparència creant una web dinàmica on la informació és accessible, reutilitzable, veraç i coherent amb la finalitat d'enfortir aquest dret de l'accés a la informació. Una democràcia forta és una democràcia on la ciutadania està ben informada. Una democràcia forta exigeix persones amb capacitat per a jutjar què fa el seu govern. Però per a jutjar què fa el seu govern ha de saber què fa el seu govern. I això solament pot aconseguir-se amb la transparència i la formació. Una societat civil activa, en cooperació amb l'administració, ens proporciona proximitat i, a més, ens enforteix perquè ens dona legitimitat democràtica. Perquè un govern obert, democràtic i participatiu implica una redistribució real de poders entre l'administració i les persones. En cas contrari, parlar de transparència i participació quedarà a nivell d'una simple retòrica, allunyada de les expectatives que requereixen els temps que vivim, els difícils temps que vivim. Durant massa temps, les valencianes i els valencians honrats hem vist com el nostre territori estava associat a vergonyosos casos de corrupció política i econòmica. Estem treballant per unes institucions netes i transparents, però aquest símptoma viscós d'una democràcia dèbil segueix present en les nostres ments i també en els titulars dels diaris dia sí i dia també. La transparència és l'antídot contra aquesta corrupció. Permet detectar, previndre i combatre les males pràctiques i els casos de corrupció que tenen origen o relació amb les administracions públiques, així com també permet incentivar les conductes més honestes i socialment desitjables. Tenim l'obligació d'apostar per l'ètica enfront de la cosmètica, com diria Adela Cortina, ja que la cosmètica seria cosa dels maquillatges, que milloren l'aspecte durant un temps, però no transformen per dins, mentre que l'ètica es referiria a una transformació interna, nascuda de la convicció de que val la pena obrar bé. Este govern està decidit a enfocar-se, a esforçar-se perquè tenim la convicció de que el poble valencià és un poble honrat, que es mereix unes institucions regenerades democràticament, ètiques, transparents, participatives i honrades. Un fidel reflex de la nostra societat. I efectivament per això avui donem un pas de gegant. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra atenció i ara no sé si passem a preguntes. Vos veniu així? Sí? Ara, com que... Gràcies. Gràcies. Com que això és una explicació pública, doncs teniu la paraula a vosaltres. Hablando del portal de transparencia, creo que la pregunta es obligatoria, porque hemos tenido el ejemplo justamente de lo contrario ayer mismo. ¿Qué opinión tienes? Bueno, la opinión viene bien, haber convocado esto y estaba previsto al margen, obviamente, de las redadas que a todos nos avergonzaron ayer, ¿no? Pero esto no es solo una cuestión de vergüenza, de sentir vergüenza, que probablemente si algunos la hubieran tenido antes, ahora no la tendríamos que sentir el resto, sino que es una cuestión de hasta qué punto la corrupción se instaló en las instituciones de la Generalitat Valenciana, se instaló en los municipios, se instaló
por parte del antiguo gobierno, el Partido Popular, que se perpetuó en el poder en gran medida a través de estos presuntos casos de corrupción que permitieron, en gran medida, presuntamente, financiar ilegalmente ese partido. Aquí el problema es que, aparte de la vergüenza, ha de haber una reacción. Desde el Gobierno, obviamente, la reacción es el segundo eje del botánico. Gobernar desde las buenas prácticas, desde la participación y desde la transparencia. Pero también es cierto que la reflexión tiene que ir más allá. Yo he echado de menos que ayer la señora Bonich diera la cara. Diera la cara cuando su partido está inmerso en otro caso de corrupción que incluso tiene, parece ser, por lo que han informado los medios de comunicación, visos de tener una trama internacional de blanqueo de capitales. Aquí no es una cuestión de casos aislados, es una cuestión estructural, ligada al Partido Popular, que lo inhabilita para gobernar en cualquier institución, incluido el Gobierno de España, porque miraron hacia otro lado, el señor Rajoy y la señora Bonich, porque se beneficiaron de la corrupción mediante sobres y perpetuándose en el poder, y porque siguen sin dar la cara, en el caso del señor Rajoy, diciendo hoy que el señor Camps, Gerardo Camps en este caso, y la señora Barberá están limpios hasta que no se demuestre lo contrario en una de las mayores redadas que se han hecho contra la corrupción política en cualquier territorio, y en este caso ayer en Valencia, ¿no? Por lo tanto, la valoración es esta. Nuestro gobierno, que esto le ha pillado trabajando, mientras a otros les pillaba saqueando, lo que está haciendo es poner en marcha mecanismos que son antídotos contra la corrupción. Pero aquí hay partidos políticos que tienen que hacer una reflexión y unos cambios estructurales profundos. Y para empezar, dejar de mirar hacia otro lado. Més coses.